La droguer de prop de casa és un noi molt papissot i el beneit fet una brasa diu que vol ser el meu xicot. Tot el barri se'l passeja i se'n riu en... De l'esvàstica de Hitler a la zeta de Putin. I així el pobre ja em diu quan li compro jo el lleixiu. Ai, ciceta, que m'encisa, cisa, bé, cis, que electrices amb els teus ullets dulcis. Els símbols patriòtics o ideològics sovint no els dissenya el dissenyador sortit d'una escola de disseny d'última fornada, sinó el diable, que també té molta tradició de dissenyador. Que la Z, o més aviat la forma de la lletra Z majúscula, s'hagi convertit en el símbol de la invasió russa perpetrada pel malèfic Vladimir Putin, porta inevitablement a pensar en l'adopció de l'esvàstica, o creu gamada, que va fer durant els anomenats feliços 20 del segle XX el Partit Nacional Socialista dels Treballadors Alemanys i, posteriorment, el règim nazi d'Adolf Hitler. Des d'aleshores, l'esvàstica, com se sap un símbol prohibit a Alemanya, representa el feixisme i, potser per això, alguns partits d'ultradreta europeus l'han tret de la nostalgia a passejar pels carrers un segle després de la seva primera adopció. Trist destí, el de l'esvàstica. Originària de l'alfabet grec, significa aproximadament camí cap al benestar. Vista la seva manipulació durant la Segona Guerra Mundial, és irònic i dramàtic a la vegada el concepte de benestar. Encara és més trist el destí de l'esvàstica si es té en compte que els budistes la tenien com a símbol, els hindús la tenen als temples i alguna ceràmica celtíbera la va patentar com a decoració. Però encara hi ha més contradicció històrica pel que fa a l'esvàstica. Va ser la bandera de la Força Aèria Finesa, la del govern de Finlàndia, que, com el suec, ara demanen urgentment entrar a l'OTAN. Ho va ser fins al 1944, quan es va veure obligada a esborrar-la dels seus avions. I l'escriptor britànic d'origen indi, Rudyard Kipling, autor del Llibre de la Selva, va ser un fan de l'esvàstica i la tenia en tots els seus llibres, també fins que el nazisme se'n va apoderar. Com a súmum de la seducció de l'esvàstica, només cal recordar també que els primers Boy Scouts de Baden-Powell la van tenir com a símbol fins als anys 30, quan va caure en desgràcia. Vista aquesta trajectòria del símbol de l'esvàstica, un es pregunta què li pot passar a partir d'ara al símbol de la Z majúscula, adoptada per Vladimir Putin i acceptada per aquells que el segueixen amb els ulls clucs. Segons el règim rus, la Z majúscula, retolada als tancs, als camions, als avions, als edificis i peces de roba de vestir, significa camí cap a la victòria. I una altra vegada, es fa inevitable la comparació. Quina diferència hi ha entre simbolitzar amb l'esvàstica el camí cap al benestar del règim nazi o amb la Z majúscula el camí cap a la victòria del règim rus? I el més curiós és que la Z majúscula no forma part de l'alfabet cirílic, cosa que reforça el seu caràcter antiestranger, reinterpretat i difós per Vladimir Putin com a símbol antinazi ucraïnès i model de desnazificació. No hauria d'estranyar, doncs, que a partir d'ara, davant la invasió, la destrucció i el subtil genocidi del règim rus de Vladimir Putin sobre el poble d'Ucraïna, la Z majúscula caigui també en desgràcia. Què passarà amb tots aquells que van néixer entre el 1994 i el 2010, hereus de la generació anterior, la millennial, autodidactes, emprenedors, addictes a l'atur,
addictes a la desafecció política i a la incertesa de futur? Què passarà amb aquells que formen part de la que es va batejar com a generació Z? Els camins de les lletres de l'alfabet, com els del Senyor, són inescrutables, sobretot si, com va fer Adolf Hitler amb l'esvàstica, se n'apodera Vladimir Putin amb la Z. I això que Putin, ni que ho sembli per la freda fisonomia que mostra darrere les càmeres de televisió al seu servei, ni fa sopes ni parla papissot. Xics i grans, perquè és molt lo que s'asseja tirant sempre cap a llans. I així el pobre ja em diu quan li compro jo el lleixiu. Ai, ciceta, que m'encisa, cisa, bé, cisca, electrices, amb els teus ullets dulcíssims, un mirar tan assassí. Sí, sí, sí. Ben segur que no em faries patir més si em donaries el teu sí sense més espera. Sí, senyora, sí, el teu sí. Sí, sí, sí. Per més que ell em va al darrere, sense cansar-se de fer l'os, jo no el vull de cap manera perquè és massa empalagós. Que els meus llavis són guaiava, m'assegura la droguer, i allargant els seus s'esbrava, dient-me que és molt llaminer. I l'engego a prendre vent, però ell s'expressa amb foc ardent. Ai, ciceta, que m'encisa, cisa, bé, cisca, electrices, amb els teus ullets dulcíssims, un mirar tan assassí. Sí, sí, sí. Ben segur que no em faries patir més si em donaries el teu sí sense més espera. Sí, senyora, sí, el teu sí.